El reconeixement professional dels fotoperiodistes és la principal novetat de la nova edició del Premi de Periodisme Mañé i Flaquer. Aquest any es vol valorar i defensar aquest col·lectiu, per això els premis incorporaran la categoria Fotoperiodisme Camp de Tarragona. Es premiarà amb 3.000 euros una imatge vinculada informativament a les comarques del Camp de Tarragona. Durant l'acte de presentació que ha tingut lloc aquest dilluns a la pèrgola del Serralló, s'ha reivindicat la tasca dels reporters gràfics. El Mañé i Flaquer, que va ser un dels... sinó el primer periodista professional de la península ibèrica, o de l'estat espanyol com a mínim, sigui una figura que li hem de donar tota la rellevància que podem, i amb l'ajuda del Col·legi de Periodistes ho estem fent aquests últims anys. A l'afegir el fotoperiodisme és donar-li un punt més amb aquesta cosa, amb aquesta imatge del personatge de Mañé i Flaquer. Des del començament que es va inventar aquest premi, ha tingut moltes... molts altes i baixos, però és això, té una antiguitat i una solera que l'hem de mantenir i aquest és l'esforç que hem de fer. Una de les altres novetats és la posada en marxa de la pàgina web oficial dels Premis, que compta amb tota la informació i història de l'esdeveniment, com també la biografia del periodista Joan Mañé. A més, en aquest nou portal s'anunciaran els finalistes de les diferents categories. L'objectiu dels canvis, explicant als organitzadors, que enguany han comptat també amb la col·laboració del Port de Tarragona, és reforçar i fer créixer la marca del premi, tot defensant i potenciant l'ofici del periodisme, sobretot el local. El premi està organitzat per l'Ajuntament de Torredembarra i el Col·legi de Periodistes de Catalunya de la demarcació de Tarragona. També compta amb Repsol com a patrocinador i des d'aquest any amb la col·laboració del Port de Tarragona.